Per instal·lar el codi de Google AdSense, d'anuncis de Google, al blog que tenim del Blogger, el que haurem de fer és afegir un gadget al nostre blog. El gadget que afegirem, l'afegirem just a sobre de tots els missatges del blog que ens surtin. Fixeu-vos que no tenim l'opció d'afegir un gadget aquí, el que farem serà afegir-lo aquí dalt per després arrossegar-lo a sobre de missatges del blog. Primer, doncs, afegim un gadget i de les opcions que ens surten agafarem aquesta tercera, HTML, JavaScript. El que es tracta és d'enganxar el codi que teniu a sota mateix del vídeo, que és el codi que farem servir tots com a anunci del Google AdSense. Cliquem a més i no posarem títol, simplement enganxarem el contingut que teniu a sota del vídeo. Jo el tinc aquí en un bloc de notes, el que faré serà copiar-lo tot sencer i enganxar-lo aquí. No poseu títol, important. Deso els canvis i ja el tinc aquí col·locat. Ara el que faré serà agafar-lo i arrossegar-lo a sobre de missatges del blog. Perfecte, ja el tinc posat, deso els canvis i comprovo si tot ha sortit bé. Perfecte, tinc la mida perfecta on surten els anuncis de Google sobre el blog. A mesura que vagi creant entrades al blog, això quedarà aquí dalt i les entrades aniran apareixent aquí sota. Perfecte, ja tenim els anuncis integrats dins del nostre blog.